Avui portem un plat ben curiós, un arròs de mandonguilles amb pernil. Veus com jo sabia que en alguna recepta podies posar la meva ensaladeta? Però l'enceta de què és, Anna? A veure, de ruca, formatge blau, unes anouetes i una pera. Vinga, va, la posarem. Crec que sí. Mira quin arròs més curiós. És un arròs que l'han tret del llibre de Salvador Gascó, de l'Estany de Cullera, que va ser un gran cuiner i una persona que va fer molt per el que és la gastronomia valenciana i sobretot per la gastronomia tradicional valenciana. Sí. Va ser un dels precursors del circuit de Ricardo Tormo. Sí. Era un apassionat de la moto, li agradava moltíssim. I era, jo tinc molt bon record d'aquest home, una llàstima que no estigui entre nosaltres, però m'avorroré i tot quan parlo d'ell. Sí, a més, ja han fet alguna cosa de Salvador, eh? Sí, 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 era un home grandot en el seu bigot, que si quan te plegava els puestos, era molt afable i molt bona persona. Que bé. Comencem en aquest arròs d'ell. Vinga. El primer que vaig a fer va ser unes mandonguilletes. Jo vaig a rentar més mans, que avui tinc feina. Vinga, va. Tenim així una miqueta de carn picada, de magre, anem a posar uns pinyons així dins, una miqueta de pinyonets, tampoc massa, un polsinet de canella, anem a posar-li una miqueta de pebre blanc, així dins, una miqueta de sal, així, una miqueta més de sal, i anem a trencar un ou perquè ens queden més melosetes. A veure, què m'ho estàs fent, a la carn picada? Bastant, una miqueta de carn picada, que ho hem fet moltes voltes, i el que vaig a fer és pegar-li dues voltes a les mandonguilles, així en el foc, i a sofregir-les una miqueta, que m'agrada més a mi. Molt bé, doncs millor vaig a començar en la meva ensaladeta, et pareix? I aguanta, clar que sí, dona. Ja ho veus tu, eh? Estàs tu il·lusionant la tua ensalada, eh? Ja, sí, mira, jo també em faig a casa, però bueno. Sí, jo penso que li para bé, així una miqueta fresquet, no? Què dius tu sempre? Sí, ma mare la fa. A que sí? Moltes voltes, però en vez de ruca li posa endívies. Sí, després això... Sí, en les endívies també està... També està bona, de veritat. I el roquefort, més en la pera, com que combina súper, no? Sí, que és veritat, sí. Que tenia mania jo de buscar una manideta aixina, no me'n recordava jo d'esta, per a posar peres, que moltes voltes la pera és una cosa com que no me la menjo jo soles. A mi m'encanten. Pues jo me la menjo, però mesclaeta sempre en alguna cosa. I en esta manida, pues jo penso que guai, eh? Jo penso que la pera és molt fàcil de menjar. Sí, perquè té molta aigua. Té molta aigua i te la pots menjar tranquil·lament en... A veure com està... Sí, tinc prou, no sobra. Te la pots menjar així amb el redó. És molt fàcil. I jo penso que la pera es menja... És que aplegues i només ho deixa el personatge xicotet, no el deixa res més. Sí, perquè té poquet peso. Jo te posaré una miqueta de pa ratllat, que és una miqueta caldosetes. Molt bé. I una miqueta de pa ratllat li vindrà bé així damunt de la mandonguilla per fer una miqueta més consistent. El foc este que té, que està en marxa. I a veure, li peguen les voltes per així. Mira, ara sí que estan bones ja, per començar a bolejar-les. I mireu, la canella, els pinyons... Una miqueta... Hi ha voltes que porta una miqueta nou moscà, hi ha voltes que no em porta, hi ha llocs que li posen una miqueta ratllaure de llima, hi ha llocs que no em porta... Això cada un... Mireu, i aquestes mandonguilletes es caracteritzen perquè no es fan massa grans, són de ses aixines xicotetes de mos. Veus, Anna? Sí. Vaig a posar-les així i vaig anar fent-les. Simplement el que anem a fer és agarrar-les una miqueta, anar a fer aixina mandonguilletes, les passarem una miqueta per farina i me les fregirem una miqueta. Li peguem dues voltes per la paella. Després, simplement, extraure-les i després, quan l'arròs ja està quasi cuit, les posem dins i s'ha acabat. Mireu que fàcil va ser. Hi ha un pinyon extra sent envolat per quasi. Deixa-la, l'agarrarem. Però m'hi vaig. No passa res. A veure... Anem fent-ne com l'ensaladeta teua, Anna. Pues així, t'anem fent. Com és que t'has recorrit a fer una ensalada aixina per avui? Perquè jo sabia que tu no anaves a fer ensalada. No sé per què. No sé per què algun dia que avui no n'hi havia ensalada. Aleshores ha dit, vaig a portar-ne una perquè m'apeteix. Avui m'ha apetit.
I això que entres en internet i comences a buscar idees, saps? Perquè aquesta l'han feta mil voltes, però a voltes tens tantes coses en el cap que no te recordes i dius, xico, si esta me la gaudia jo ahir. Sí, és veritat. Jo crec que va ser un clàssic que n'hi havia moltes voltes, no? En alguns restaurants, no? En els anys 80, les endives en Roquefort les posàvem per ahir. Clar, i és veritat. I dic, mira, si tinc temps, passe, m'agafe uns ingredients i la fem, perquè dic, a lo millor Jordi no té de tot per ací, i ja està, i en un tres i no res tenim una manideta feta. Està molt bé, va acompanyar un arrosset per a primer, és de categoria. Clar, és que no pot ser ací, vindre sempre i donar consells, i després no fer res, no? Què dir? Una manideta es fa en seguida i la gent dirà, i per què no en fa una? Em renta una miqueta les mans, Anna. Vinga, molt bé. Ja tinc que l'oli cari calenta. Molt bé. Una miqueta de pera. I ja comencem a fer el que són les mandonguilles aquestes. Vaig a llevar una miqueta, així que tinc massa foc. I ja comencem a agarrar les mandonguilles, les passem una miqueta per farina. I ja les posem així dins de la cassoleta. Que vagin daurant-se una miqueta. Ah, sí, vaig a una miqueta de foc, així, al mínim. I ja està. Les agarrem. I després és molt senzill de fer. Fem una bona base, un bon sofregit, amb la tomaca, la ceba, una punteta de pernil que tenim per ahir, a la West, que ja venen, o els trossets de pernil que mos queden per casa una miqueta durets, o sempre tenim la pateta aixa de pernil, que quan ja està en l'os... Els últims trossos. Que no, quan ja està en l'os, que encara li traiem dos taquets, li traiem dos cosetes, que també està molt bé. Que està duret. Sí, que està duret. Doncs aquest pernil el podria aprofitar perfectament per a fer aquest arròs. Doncs sí, tens raó. Sí. Jo recordo la meva germana de xicoteta, mira, me n'ha recordat, és de veres que quan quedava aquest tros de pernil ja, que no quedava quasi ja, que estava duret, era, jo vull que això, jo vull que això, i se l'agarrava el xico com si estiguera mastegant alguna goma d'estes de mastegar, i agradava mogolló. Com si fos un caramelo, un xicle. Sí, com si fos un caramelo, però era el pernil. Mireu, ja tenim així, comencem a pegar-li dos voltes, les mandonguilletes. A mi, en la Safor, jo que soc de la zona de la Marina i de la Safor, nosaltres la paella valenciana sense mandonguilles no mos agrada. Jo això ho he conegut en tu, eh? Sí, no? Lo de les mandonguilles, no? Lo de les mandonguilles en la paella no ho coneixia, però tot ens pot conèixer en esta vida. I em feia gràcia, la veritat és que em va sorprendre, ara ja ho veig normal, perquè tu no fas moltes així, no? Sí, la veritat és que a mi les mandonguilles mos agraden moltíssim. En la part de la Marina se'n gasta molt, no? Jo penso que és una cosa de la zona de la Safor, de la Marina, es gasta molt el que és la mandonguilla a l'hora de fer la paella de pollastre, conill i verdura. M'entens? En pego, en oliva, gandia, berreguard, totes aquestes zones es gasta moltíssim. Es gasta molt, no? A tu no et molesten, no? A mi no em molesten. Jo estic fent la vinagreta. Li he posat llima i ara una miqueta de vinagre. Molt bé. Aixina. I jo ja continuo fent l'arròs este. Mireu, el primer que vaig a fer, agarrar la ceba. I me la vaig a picar ben picaeta i fem una base de ceba, així. I aixina. Una miqueta de mel. Després ratllarem una tomaca, Anna, que avui me la ratlla jo. Ja, jo no sé si sabràs, eh? No ho sé. Jo no sé si sabràs. M'ensenyaràs. Pot ser que t'hagi d'ensenyar, perquè clar, soc experta. Vaig agafar una altra cullereta, vale? Molt bé. I ja anem a col·locar el mateix oli que han fet les mandonguilles. Anem a posar aquesta ceba per ací dins, que vagi allà fregint-se. Anem a afegir també... El que és la tomaca ratllada, la ceba ja la tenim així. Aquesta que s'atura una miqueta més grandeta, li peguen dos colpets. Molt bé, jo necessito que em passis l'oli. Val. L'oli bo? Perquè tu em digues. Vaig a posar-li tres parts, que són tres parts per una de l'àcid, eh? Exactament, sí. Mira com m'ho sé. Això m'ho ensenyaré tu, eh? Molt bé. La tomaca ratllada. I vaig a posar-li també ja el pernil, que vaig a sofregir-se en companyia de la ceba. Ah, sí, el pernilet, que vaig a fer-se poquet a poquet, ahir en companyia de la ceba esta. I ahir va coent-se tot, el pernil va torrant-se una miqueta. Deixa-ho ahir. I va fent-se tot. La tomaca, Anna, com es tallava? Aixina, que jo la tallava del revés, però no, està molt bé, està molt bé. Jo encara me'n recordo tot de les tomaques. És veritat.
Home, quan no estàs amb mi, dic que faràs alguna cosa amb tomàquet a ratllar. A mi algo fa, sí que és veritat. Jo sé que cada volta que ratlles tomàquet te'n recordes de mi. La meva filla, pa de dijonar, li agrada molt la tosteta amb tomàquet a ratllar. Ah, és que està molt bé. I li faig jo, son pare la ratlla. La veritat és que la torraeta amb tomàquet a ratllar és una cosa que per a gent que, per exemple, té tensió alta, que a voltes mos fem la torraeta en oli i una miqueta de sal, per a reduir un poc la quantitat de sal que li posem a la torraeta, ratllar una miqueta de tomàquet fa que li donem sabor i, per exemple, no posem la sal, ara que me n'ha recordat. O sigui, que la torraeta i sent tomàquet... Ajuda, no? Ens ve super, claro. Ajuda moltíssim. Mireu, simplement el que tinc que fer és daurar ben daurat el que és la ceba esta, val? Afegirem el que és la tomàquet. Després agarrarem... Això m'ho posa per ací. Després ja agarrarem i simplement posarem els cigrons que ja estan cuits. Es podeu comprar de pot perfectament, no teniu cap problema. Agarrem un cigró de pot de qualitat, el rentem ben rentaet i mos aprofitaria perfectament per a fer aquest arròs. Ja veu que estem fent un arròs molt ràpid, molt senzill. Un bon caldo que tinguem en casa, de pollastre, de putxero que mos hagi sobrat, del que tinguem, un bon caldo per a donar-li una miqueta més de potència a aquest arròs, que és l'interessant. Jo penso que és un arròs que... molt senzillet de fer, no sé, Salvador, d'on se'l va traure. Tindré que agarrar el llibre que el tinc a casa... Has de veres, tenies el llibre, no? I tornar a mirar-lo. Tenies el llibret, és de veres. Sí, tinc el llibre a casa i me'l tornaré a mirar per a saber aquesta recepta, quins són els orígens una miqueta de la recepta. Ah, doncs sí. Que té que ser interessant. Després portarem així una miqueta de pernil, però aquest pernil el posarem a última hora. Quan ja tenim l'arròs quasi fet, Anna, que ja està cuit del tot, simplement el que fem és posar el pernil per damunt per a temperar-lo una miqueta i que no estigui tan gelat i que canviï una miqueta el que és el sabor. Tampoc vull treure-lo... Cuidar aquest arròs per una senzilla raó amb la sal, que és el que parles tu de la sal, Anna. El pernil, quan l'agarrem i el fem, que comencem a fregir-lo o comencem a treballar-lo, que el fem al forn o el passem per la planxa, surt la sal. Sí, després està supersalada. Exactament. Ara, si nosaltres li tirarem molta sal així al nostre arròs, tenim el perill que ens quedi salat, i és el que no volem. Vaig agafar una de madera, que m'agrada més, i li peguem quatre voltes així ja a l'arròs este que tenim així. Anem a afegir el que és la tomàquet, ja quasi la tomàquet també vaig a posar-me-la així dins, i que vaig a fer-se el que és la tomàquet també. Ja tenim la tomàqueta així en marxa. Com va l'ensalada? Ai, que xula! Home, n'hi ha que presentar-ho bonico, perquè així no és com si estigueres en casa, saps? Que xula, Anna. Estic intentant cuidar l'emplatat, no sé, saps? Molt bé, molt bé. Si hi ha massa pressió i massa ulls. Ja. Si faig una amanida en casa, no me la faig tan pegant-li la volteta. Està fent-la molt guapeta, no la critiqueu, eh? No la critiqueu, per l'amor de Déu, eh? No la critiqueu, que mira, això ni jo, eh? Ni jo. Bueno, alguna cosa aixina. I ja està, ja la tenim, i després només falta que això ja en l'emplatat se li posi la vinagreta, que la tenim preparada. I ja hem acabat. No li he anat posant més, perquè si no m'acabava el teu oli bo. Ai, tranquil·la, no patis, que ja en posarem més, ja en posarem més. La tomàquet, així que reduïsca una miqueta. Ara el que anem a fer és posar-hi ja l'arròs, perquè l'arròs, en aquest cas, també vull pegar-li dos voltes en companyia del sofregit, Anna. Ah, molt bé. Veus? Vas a posar-li ja l'arròs? Una miqueta més. Sí? Que perdi una miqueta l'aigua. Mira, mentre tenim així un àudio, vols? Com ja ha fet l'amanida, ja puc. Anem a sentir. Hola, Jordi, hola, Anna, què tal? Soc Pere de l'Alcúdia i la meva pregunta és sobre el risotto. És un plat que m'encanta, des de la primera volta que el vaig provar, però tracte de replicar-ho a casa i no m'hi. I la veritat és que sempre m'hi passa tot dur. Aleshores, volia saber si sabeu quant de temps he d'estar manejant l'arròs i quanta quantitat d'arròs he de posar cada vegada abans de començar a remenejar-lo per a poder treure un bon risotto melós i cuixent, com a mi m'agradaria. Moltes gràcies. Enhorabona pel programa. Moltes gràcies, Pere, de l'Alcúdia. A veure, el risotto. El risotto és l'arròs, un arròs arbòrio, que és el que es gasta per a fer el risotto. Després, 80 grams d'arròs per persona. 80 grams d'arròs per persona. Si sou molt fartonets, li poses 100, que no passa res. Però 80 grams, normalment en restaurants, posem 80 grams d'arròs. I després el grapall de regal. Agarrem, posem la base del que nosaltres vulguem. Començarem, tirem l'arròs, sofregim una miqueta l'arròs. I el risotto simplement és anar afegint-li caldo, poquet a poquet, i anar remenejant. El remeneja des del principi fins al final. Va remenejant, remenejant. I el caldo que el demana l'arròs. O sigui que ahí no hi ha ningú misteri. Tu quan ja el veus, que està l'arròs, que està un peliu duret, però encara
li falten horres, li falta un lliure, li falten dos minuts aquest arròs. Pues jo ja la pararia, el lligaria en el formatge. Jo, hi ha gent que li posa un rovell d'ou, hi ha gent que no li posa el rovell d'ou, m'entens? El lligaria ben lligat, la pararia, el deixaria 5 minuts de reposar i el risotto té per què quedar perfecte. Té quedar ben meloset, eh? Això és que en... pareix que estigui empastrat pel formatge, per la nata que li posen, però no està... i pel vi blanc, hi ha gent que hi posa vi blanc, però no es queda empastrat. Es queda així com si fos un supermelós. Sí, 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 es queda superbo. Eh? Quan menges un risotto que està ahí super, està boníssim. Sí. I jo pensé que no n'han fet així. Jo pensé que algun risotto... Al... que sí. És que ja han fet tanta cosa, però jo pensé que algun arròs risotto han fet. Jo pensé, jo pensé que si poses al web, poses ahí risotto, jo pensé sí, que t'eixirà. I no, no sabia això de lo de l'ou. Sí, en camant a última hora... Depèn... Per a lligar una miqueta? Sí, li aporta... normalment se li posa una miqueta de parmesà a última hora. Sí, això sí que se li posa el parmesà a última hora, eh? I hi ha gent que li posa un rovell d'ou, o un parell de rovells d'ou, depèn la quantitat. Entonces, això li aporta més melositat a lo que és l'arròs, més untositat a l'arròs. Però li posen el rovell i a part també li posen el parmesà que li dona el sabor. Exactament, el... exactament. El toc, exactament. No? Ja ho tenim, agarrem i caldo. Estic pensant en aquest risotto que ens ha dit, ahir en el parmesà i una miqueta de tòfona ratlla. Sí, sí, sí. Li pegaria? També, per què no? Sí, un risotto en el parmesà i ahir tòfona. Buah, això estaria bo, eh? Això es farà. Clar, i els italians tenen un arròs que està fumat, que també per risotto es va molt bé, que així l'han gastat. Així l'han gastat. L'han gastat una vegada, una arpesa, que era un arròs en conill que vam fer. Mireu, simplement que comenci a bollir-nos, quan comenci a bollir, us deixa 7 minuts. Afegirem el que són les mandonguilles d'ací dins a última hora, perquè no mos les facin, mos acaben de coure, el tastarem de sal, però no, vos dic que no mos farà massa sal, i a última hora el que farem serà afegir el procés de pernil per damunt. I veureu quin arròs més bo del nostre amic Salvador Gascó. Anem amb este arrosset. Preparem les mandonguilles pastant els ingredients, donant-los forma i les enfarinem. En una paella, sofregim les pilotes i les reservem. Sofregim també la ceba picada menuda i el pernil a daus. Incorporem la tomaca ratllada i sofregim el conjunt. Hi agreguem l'arròs i el sofregim una miqueta. Hi aboquem els cigrons i el caldo ben calent i ho deixem coure uns 17 minuts. En l'últim moment, hi afegim les pilotes i hi repartim per damunt les tallades de pernil. Preparem una ensalada amb la pera tallada a trossets i la ruca. Hi afegim unes anous. Fem una vinagreta amb mel, mostassa, llima, vinagre, oli i pebre. Esmicolem una mica de formatge blau damunt de l'ensalada i ho adobem amb la vinagreta. Bon profit! Mira l'arròs, de quina pinta més bona que té, Anna. Anem a escudellar-ne les seves mandonguilletes, el seu pernilet, en tot que té per així. Mira que meloset mos ha quedat l'arròs este. Està en reposaet. Reposaet, i està perfecte. Ara te posem una mandonguilleta més, que a mi m'agraden. Reposaet per un cac crema. Ara no es pot ni tocar, Anna. Mira, mentre vaig jo a posar-li una miqueta de la meva manideta, de la vinagreta que han preparat. Posem el dit, que si no això cau a xorro. Sí. Ahí, bona cosa. Jo vaig a posar una miqueta de pernil a l'arròs este, així, a donar una miqueta de volum, que és que m'agrada més així. Uns trossets de pernil, ja en té prou. Dime que no queda bé per acompanyar. Ja en té prou. L'arrosset en el pernilet. I l'arròs, com encara no es pot estar, que ja queda uns minuters que mos repose, perquè si no mos cremem, mira, un trosset de pera. Un trosset de pera, un trosset de formatget. Hola.